Bona tarda, Marià. Bona Què tarda. tal? Molt bé, moltes gràcies. Què ens en dius des del punt de vista jurídic? Bé, en quant al testament vital, que on bé has dit que té altres noms com voluntats anticipades, depèn de l'autonomia, doncs és una llei que va sortir derivada de lo que és el conveni d'Oviedo, que és un conveni que té aquest nom perquè es va fer a Oviedo, i això va ser l'any 97, i llavors era tots els països que la van formar, que eren els de la Unió Europea, més altres que es van afegir, es va fer aquest conveni que nosaltres el vam ratificar l'any 2000, o sigui que a partir de l'any 2000 és obligatori. Tot això ve com a antecedents de lo que és la Declaració de Drets Humans de l'any 48. Doncs bé, llavors, a l'arribar això que a Espanya va ser a partir de l'any 2000, a Catalunya va ser la primera autonomia que es va anticipar i va fer la llei de l'autonomia del pacient i documentació clínica, per no dir que és molt llarga d'això. I el problema que vam tenir és que a partir d'aquí el que és l'Estat es va donar compte que s'havien anticipat primer Catalunya, després també altres comunitats, i van fer la llei 41-2002, o sigui que va fer 2 anys després una llei que és bàsica, i llavors aquí va haver-hi el problema, perquè a partir d'aquí cada autonomia va fer la seva llei, i llavors, per exemple, a Navarra als 16 anys es pot fer el testament vital i a Catalunya s'ha de fer als 18 anys. Llavors, per exemple, a Andalusia... Hi ha diferències entre comunitats. Que hi ha, inclús que no podran fer-lo si no són administrativament d'allà, o sigui, algunes. Hi ha un lío. Però el bo i l'interessant està en que, per fi, d'una vegada, el que és els drets del pacient van ser situats a nivell de conveni, que a nivell de conveni, el conveni d'Oviedo és de tal forma aplicable si no hi hagués llei. I com que la llei catalana i també l'espanyola i d'altres comunitats té l'avantatge que s'ha, diríem, regulat d'una forma molt estricta i molt ben regulada en totes les situacions possibles. I, per tant, és un verdader dret que té el pacient de manifestar amb caràcter diferit la seva, diríem, intenció de que quan arribi a una edat, si és que no pogués dir-la ell perquè està incapacitat, doncs de que s'apliqui les previsions que ell ha fet amb aquest document, que és molt senzill i que aclara moltíssim i que dona molta tranquil·litat tant a la part mèdica com a la part dels familiars.